Des de principis de setmana, l'Ajuntament de Sant Llorenç de Morunys ha repartit 6 bicicletes estàtiques a domicilis de la població per poder fer esport durant el confinament. Les lloguen per 2 euros al dia i sota una fiança de 50 euros. Unes bicicletes que l'Ajuntament tenia des de fa temps perquè pertanyen al nou gimnàs del poble que està en construcció. Ara, com que les obres han quedat totes parades, ha quedat tot parat i no es construeix, per tenir-les al magatzem municipal, se'ns va ocórrer de dir, doncs lloguem-les i que la gent les pugui disfrutar. Com les vam treure del magatzem municipal, les vam desinfectar totes amb els productes que especifiquen per fer-ho, les vam netejar totes, les vam engreixar i les hem entregat ja netes i en condicions. La demanda, a hores d'ara, és d'unes 12 famílies per a 6 bicicletes. Les reparteixen porta a porta la brigada municipal i el regidor d'Esports, qui està acabant d'arreglar 3 bicis més per repartir entre els veïns. I és que aquests dies de confinament, la demanda d'aquest aparell supera el 400% a internet, a plataformes com, per exemple, Amazon o eBay. A més, a la Vall de l'Hort, enmig de la natura, les famílies, que són molt esportistes a la zona i que aquests dies no poden gaudir de l'entorn, com és el cas de la família del Pau, que practiquen esquí i BTT, agraeixen poder fer esport a casa amb la bici estàtica. Simplement de bon matí comença el meu pare, Josep. Quan acabo jo de fer els deures, m'hi poso jo, mitja horeta, i havent dinat s'hi posa la meva mare. Una iniciativa destinada no només al poble, sinó a tota la Vall de l'Hort, que inclou també la Coma i la Pedra i Guixers. A dia d'avui, a Sant Llorenç de Morunys, no es coneix cap cas de coronavirus.